Manufert acaba la universitat fàcilment. Manufert. O sigui, a més, m'ho va oferir una persona que no ho diries mai, una alta directiva d'una gran multinacional que va saber que a mi només em faltaven uns crèdits de lliure elecció. Em va dir, escolta, però que això ho podem fer molt fàcil, no? Jo et puc ajudar a fer aquestes assignatures. I vaig dir, mira, no, jo ho faré com ho he fet sempre, que és que quan tingui temps, doncs, m'hi dedicaré i faré aquestes assignatures, no?